Així no, així tampoc... Ah! Quin ensurt! Perdoneu que estic molt capficat en això. Bé, de fet, ja em va bé que hàgiu arribat. Quan camineu pels carrers d'algunes ciutats, segur que algun cop us heu fixat que hi ha voreres fetes de polígons. A vegades poden ser triangles, com a Betlàndia, a Suècia, o quadrilàters, com a Manchester, al Regne Unit. O fins i tot hexàgons, com al Passeig de Gràcia de Barcelona. D'això en diem enrajolats. Al llarg d'aquest vídeo, quan parlem d'enrajolats, ens referim a mosaics formats per còpies idèntiques del mateix polígon que cobreixen el pla sense que hi hagi forats ni rajoles superposades. Avui estic intentant fer un enrajolat amb pentàgons, és a dir, polígons de 5 costats. Fixeu-vos que, amb un pentàgon regular, no podem enrajolar el pla. Ens queda aquest forat. Però creieu que amb pentàgons irregulars com aquests ho podríem aconseguir? Després d'intentar-ho una estona, he acabat deduint una possible manera de resoldre-ho. Mireu, he partit d'un hexàgon regular i l'he dividit en 3 pentàgons irregulars, però iguals entre ells. Tal com hem vist a Barcelona, sabem que l'hexàgon regular enrajola el pla. Així doncs, ja hem trobat un pentàgon irregular capaç d'enrajolar el pla. No us he convençut? Doncs mireu el que he fet fins ara. I atents que flipareu. Aquest pentàgon no és l'únic que té la propietat d'enrajolar. Se n'han trobat d'altres. Es veu que no hi ha gaires pentàgons que tinguin aquesta propietat. No us deixeu enganyar. Sembla senzill, però ha estat un problema obert durant moltes dècades. Els primers tipus de pentàgons amb capacitat d'enrajolar el pla van ser definits l'any 1918 pel matemàtic Karl Reinhardt, fa poc més de 100 anys. L'any 1968, un altre matemàtic, Richard Keshner, en va definir 8 tipus més. I va afirmar que no n'hi havia cap altre tipus. Us ho podeu imaginar? Keshner afirmava que, per molt que se'n busquessin de nous, mai es trobaria cap altre tipus de pentàgon que enrajolés el pla. La demostració de Keshner era incorrecta. I no us ho perdeu. Va ser Marjorie Rice, una apassionada de les matemàtiques sense estudis universitaris, qui va descobrir 4 tipus de pentàgons més amb la propietat d'enrajolar el pla. Així doncs, Rice va aconseguir refutar l'afirmació d'un matemàtic consolidat i reconegut com Keshner. Val la pena destacar aquest esdeveniment. La proesa de Rice ens ensenya que tothom pot participar dels misteris matemàtics i que amb interès i persistència tots nosaltres podem fer troballes espectaculars. D'altra banda, l'error de Keshner i de molts altres matemàtics ha servit per aprendre'n i per seguir millorant les matemàtiques amb el temps. Després de la troballa de Marjorie Rice, la comunitat matemàtica s'enfrontava a un repte molt desafiant. Com podien estar segurs d'haver trobat tots els tipus de pentàgons que enrajolen el pla, si és que n'hi ha una quantitat finita, esclar? Per als matemàtics, és fonamental ser exhaustius, és a dir, tenir la certesa d'haver trobat totes les solucions possibles. És l'única manera de resoldre aquestes i d'altres conjectures per sempre. El misteri dels pentàgons, per cert, encara està molt viu. L'any 2015, un equip de matemàtics va descobrir els últims 3, conformant un total de 15 tipus de pentàgons que enrajolen el pla. Els voleu veure en acció? Són aquests. A més, 2 anys més tard, Michael Rao va proposar la demostració que aquests 15 tipus són tots els possibles. Què, us ha agradat? Doncs som-hi! Segur que en molts moments de la vostra vida us heu trobat en situacions que exigeixen valorar moltes opcions diferents i escollir la més convenient. Cada matí, per exemple, recorreu un camí concret per anar de casa vostra a l'escola, oi? Trobar una ruta que vagi de casa vostra a l'escola no sol ser problemàtic. Però no us interessa un camí qualsevol, oi? Possiblement voleu recórrer el camí més curt. O potser el més ràpid. I així teniu més estona per dormir. O si veniu en monopatí, potser us interessa el camí que només fa baixada.
A l'hora de prendre aquesta mena de decisions, ens és molt útil valorar totes les opcions diferents i analitzar-les una per una. D'això en diem ser exhaustius. Mireu, començarem per un exemple molt senzill. Imagineu que aquesta nit tenim un sopar especial i volem anar ben vestits. Tenim 4 samarretes i 3 pantalons diferents i no sabem què escollir. Una bona estratègia, doncs, és generar totes les combinacions possibles per triar la que més ens agradi. Però no és gens fàcil trobar-les totes si no posem cap mena d'ordre. Una forma d'organitzar els conjunts per no deixar-nos en cap és utilitzar una taula de doble entrada. A dalt col·locarem les samarretes i al lateral els pantalons. Cada cel·la representa un conjunt únic. Ho veieu? Aquest, per exemple, és la samarreta groga amb el pantaló vermell. Llavors, quantes possibles combinacions hi ha? Doncs tantes com cel·les té la taula. És a dir, 4 per 3, 12. Cadascun d'aquests conjunts és diferent i els podem analitzar un per un per escollir el que més ens agradi. Ho compliquem una mica? Què us sembla si afegim 3 tipus de calçat? Ara, quants conjunts de roba diferents podem generar? Fixeu-vos que per cada combinació qualsevol de les que havíem fet abans, podem generar 3 conjunts nous, un amb cada tipus de calçat. Per exemple, la samarreta lila amb el pantaló vermell la podem combinar amb les sabates de vestir, les esportives o les sandàlies. I això ho podem repetir amb cadascuna de les combinacions anteriors. Abans teníem 12 combinacions i ara s'han multiplicat per 3. En total, 36. La taula ens encaixa com un guant, mai millor dit, quan tenim 2 variables, com les samarretes i els pantalons. Però ja hem vist que se'ns queda curta per representar 3 variables o més. Se us acudeix alguna altra eina de representació? Una pista. Imagineu que cada combinació és una branca. Exacte, podem representar-les en forma d'arbre. Som-hi, escollim una variable per començar. Per exemple, la samarreta. Com que n'hi ha 4, dibuixem 4 branques. Per cada samarreta podem triar 3 pantalons. I per cada nova branca podem triar 3 tipus de calçat. Aquí només hem desenvolupat una part de l'arbre total. Si desenvolupem totes les branques possibles, obtenim l'arbre sencer. Mireu. Cadascuna de les terminacions representa una combinació única. Aquesta, per exemple, és la samarreta lila, amb el pantaló vermell i les sabates negres. I quantes combinacions hi ha? Doncs tenim 4 branques inicials, una per samarreta. I de cada branca en broten 3, una per pantaló. De moment ja hi ha 4 grups de 3 branques, és a dir, 12 combinacions. Ara bé, cadascuna es pot emparellar amb 3 tipus de calçat. Per tant, en total, 4 per 3 per 3 igual a 36. A matemàtiques fem servir els arbres molt sovint. Tot i que normalment els representem de manera més esquemàtica, dibuixant línies en comptes de branques. En definitiva, les taules són útils quan combinem 2 elements. A partir de 3 sol ser més pràctic fer servir la representació en forma d'arbre. Ara ja podem estar segurs que hem trobat tots els conjunts possibles. Espereu, que us vull ensenyar el meu preferit. Quan volem resoldre problemes de manera exhaustiva, és molt important ser metòdics. Sovint, el procediment que IDEM serà clau per garantir que hem trobat totes les solucions possibles i no ens n'hem deixat de cap. D'això en diem ser sistemàtics. En aquest sentit, els arbres són una eina infal·lible. Ens permeten organitzar tots els casos
i analitzar-los un per un. Voleu un repte? Mireu això. Tenim aquestes 4 lletres i les volem combinar per formar paraules amb la condició que no hi hagi 2 consonants seguides. Però, compte, són paraules inventades. No cal que tinguin cap significat concret. Per exemple, AST no és vàlida. Mentre que ACET sí que ho és. Com les podem trobar totes? De fet, m'aniria molt bé que algú m'ajudés permutant les cartes a mesura que les dibuixo a l'arbre. Hola, algú em pot donar un cop de mà? No em referia a això. Què hi farem ja que has arribat? Comencem el nostre arbre. Si fixem la A com a primera lletra, la segona pot ser una E, una C o una T. Si la segona és una E, llavors la següent pot ser una C o una T. Si la tercera és una C, llavors l'última ha de ser una T. Però no és vàlida perquè tenim 2 consonants seguides. Passa el mateix si col·loquem una T i després una C. Si la segona lletra és una C, llavors la tercera pot ser una E o una T. En el cas de la E, l'última és una T. En el cas de la T, la paraula ja no és vàlida. Finalment, si la segona lletra és una T, llavors la tercera només pot ser una C o una E. En el cas de la C, obtenim una paraula invàlida, mentre que amb la E podem posar la C. No hem acabat. Aquesta és l'arbre de totes les paraules que comencen per la lletra A. Però també podem començar per la E, per la C o per la T. Voleu veure l'arbre complet? Doncs aquí el teniu. I ja ho tenim. El nostre procediment ens garanteix que no ens n'hem deixat cap. Més endavant veureu que molts d'aquests problemes són similars els uns als altres. Sovint no cal desenvolupar l'arbre sencer per poder comptar el nombre de combinacions possibles. La branca de les matemàtiques que es dedica a la numeració i al comptatge de diferents solucions en problemes com aquest es diu combinatòria. Però no ens avancem. Hem d'anar xino-xano. Ara per ara, l'arbre us pot seguir ajudant per ser sistemàtics i exhaustius en els vostres problemes. Apa, adeu!